Paf, el drac màgic, gent de Sant Feliu. La coneixeu o no? Potser ho provem ja directament, si són tan valents. Sí, home, sí. Vinga, anem a provar-ho. Sabeu com va, no, això? Quan el micro apuntiu cap a vosaltres, haureu de resoldre vosaltres la papeleta, sí? Va, paf, era un... Em sembla que així s'avorria molt i s'adormia molt, també. Hauríem de fer-ho una mica més animant, no, això? Va. Paf, era un drac màgic. Sí, senyor! Aquí tenim en Paf! Hola, Paf! I diem hola, Paf! Hola! Se'n tornava.